Vale. La d'Àfrica, jo el que deia és que aquests plas, ping-pong i coses així, potser poden estar... Jo l'Àfrica la faria molt participativa en gent. Ah, i sortim descalços o no? No. En... Sí. Hi ha més peus, oi? Amb l'americana oberta? Vinga, va, li vaig posar un fill, ja està dient, perquè cabrón, justament. I què? Si vols posar el projecte en marxa. Perdoneu, aquí hi ha una partitura. Baixes del pantaló, oi, que ja està com... Que em baixa el pantaló? No, és que la part de banda. Ai, sí, que se m'ha enganxat amb la...